Bé, en aquest problema el que tenim és una comparativa. Ens està demanant quin és el pes que té un objecte quan s'eleva des del nivell del mar fins a una altura igual a 2 vegades el radi terrestre. No ens dona dades, per tant el que haurem de comparar és el pes a aquesta altura respecte del pes a nivell 0. Bé, recordem que el pes és igual a la força gravitatòria d'un objecte que està a 2 vegades el radi terrestre. Si això és el radi terrestre, estem parlant d'un objecte que està aquí aproximadament. És a dir, tot això serà h, però el radi real, el radi en el qual se troba aquest objecte, serà igual a rt més h, on h és 2 vegades el radi terrestre, és a dir, r serà igual a rt més 2 vegades rt. Per tant, com hem dit abans, el que haurem de fer és comparar perquè no tenim dades. Aleshores el que farem serà el pes a una altura h respecte el pes en superfície a què serà igual. Doncs el que hem de fer és dividir. Serà igual a g per la massa de la Terra per la massa d'un objecte que estigui a aquesta altura partit aquesta altura h, que serà r al quadrat. Partit per p sub 0, que serà g per la massa de la Terra per la massa de l'objecte, que no sabem quin és, partit el radi terrestre al quadrat. I si ara observem, això és una divisió, esta amb esta se va, esta se va, esta se va, i simplement ens queda una relació de radis. Quedarà que el pes en altura respecte del p sub 0 serà igual a rt quadrat partit per r quadrat. Però qui és r? R és 3rt. Per tant serà 3rt quadrat. I d'aquí rt se nos va i quedarà rt quadrat 9rt quadrat. I quedarà que p a una altura h és igual a 1/9 del p en superfície.